L'Associació Catalana d'Amics de l'Aigua ha guardonat l'Ajuntament per la seva aposta d'implantació de les ordenances d'estalvi d'aigua. De fet, Sant Cugat va ser l'any 2002 el primer municipi de l'estat espanyol a aprovar una ordenança d'estalvi d'aigua. Segons l'Ajuntament, aquesta mesura ha contribuït a reduir en un 20% el consum domèstic d'aquest element en relació a fa 10 anys. Els santcugatencs consumien abans 192 litres per habitant i ara en consumeixen 155, segons dades del consistori. La tinenta d'alcalde de Medi Ambient, Marta Subirà, va recollir un dels 8 premis que atorga l'Associació Catalana d'Amics de l'Aigua, remarcant que la reducció de consum ha estat gràcies a l'esforç de tots els santcugatencs i a la presa de consciència que fa que veïns i veïnes estalviïn aigua tant als jardins com a la pròpia llar.